No totes les malalties són curables, però sí cuidables. Té molt a veure amb el que abordarem a continuació, i és que avui se celebra el Dia Mundial de la Fibromiàlgia i la síndrome de la fatiga crònica, amb l'objectiu de donar a conèixer l'existència d'aquestes malalties, de les quals encara queda molt per investigar. És el que també reivindiquen des de la Fundació 12 de maig, que és un nou projecte que neix de la mà d'organitzacions de pacients, professionals, malaltes i familiars. I parlo en femení perquè majoritàriament afecta a dones. Després en parlarem. Ens acompanya una de les impulsores de la Fundació, la doctora Maite Serrats, psicòloga i fisioterapeuta. Bon dia, doctora. Hola, molt bon dia. I benvinguda. I la Gemma Banyeres, que pateix fibromiàlgia i fatiga crònica. Gemma, bon dia. Bon dia. I gràcies per estar amb nosaltres. De fet, pateixes fibromiàlgia i fatiga crònica des de fa molts anys, però t'ho van diagnosticar fa 3. Correcte. Ara entrarem en matèria, però, doctora, a dia d'avui, se sap què és el que provoca aquesta fatiga crònica, aquesta fibromiàlgia? Tenim molt desconeixement i, a més, des de la Fundació 12 de maig incidim en que s'ha caigut amb una simplificació i amb una reducció d'aquestes malalties perquè s'associa fibromiàlgia amb dolor i l'encefalomielitis miàlgica, síndrome de fatiga crònica, en cansament. I realment són malalties que tenen més de 70 símptomes, són molt complexes, són malalties de desregulació multisistèmica que són invalidants, incapacitants, limitants i trunquen absolutament la vida de les persones a nivell personal, social, familiar i laboral. I hi ha un biaix de gènere molt important. És a dir, són malalties desacreditades, estigmatitzades, menys tingudes, que pateixen injustícies epistèmiques i violència pel fet de ser dona, amb el doble biaix que els homes també pateixen per aquest descrèdit de no ser diagnosticat d'una malaltia associat a dones. I un factor molt important, que cada vegada veiem més, són diagnosticades infantojuvenils. Els nens cada vegada més són diagnosticats d'aquestes malalties amb la repercussió que té a nivell acadèmic, d'aïllament i, evidentment, pel seu futur. Gemma, parlem del teu cas. Com va començar tot? A quina edat? Perquè també ets molt jove. Sí, tinc 45 anys. Vaig començar amb molt de dolor des que era ben petita. Nena? Des que eres nena? Sí. Bueno, jo tenia 13-14 anys, que ja vaig tindre a començar dolor. Jo anava a les discoteques, sortia i tenia molt de dolor i arribava a casa amb un cansament increïble. Clar, la meva mare em portava al metge, deien, bueno, això pot ser el creixement, em feien proves, m'havien fet escàners, ressonants, bueno, de tot. Tenies dolor a tot el cos? I migranyes. Era migranyes a diari. Jo prenia una pastilla i tenia migranyes a diari, cada dia. I t'ho van diagnosticar fa 3 anys? 3 anys. Què ha sigut durant tots aquests anys? Això ha estat un calvari. Però horrible, perquè jo tinc un lupus eritematossistèmic i gràcies a la doctora de la unitat de reumatologia que em porta, em va derivar a la unitat de fibromiàlgia i arrel d'això em van diagnosticar la fibro. Però quan t'ho diagnostiquen suposo que veus una mica la llum, de dir, ara ja sé el que tinc. Bueno, al principi no entenia què era això de la fibromiàlgia fins que em van derivar a la teràpia Fibrowall que fa la doctora Maite Serrat de la Vall d'Hebron, i la veritat que allà vaig començar a veure una mica la llum perquè vaig començar a entendre el que era la fibromiàlgia, que realment no sabia el que era. Què és la fibromiàlgia i què és aquesta teràpia, doctora? La fibromiàlgia és aquesta malaltia que deia molt complexa, de molta sintomatologia, de desregulació multisistèmica, i l'intentem abordar, tot i que a dia d'avui no hi ha un tractament curatiu, però és una teràpia que intenta fer un acompanyament en aquestes persones per, de forma individualitzada i totalment adaptada a les circumstàncies de cada persona, a la seva sintomatologia, comorbiditats, intentar acompanyar, intentar millorar la seva funcionalitat i la seva qualitat de vida. Cada vegada afecta, deia, gent més jove. Realment ara afecta gent més jove per algun motiu que desconeixem, o és que abans ja afectava gent més jove i no els hi fèiem cas? I dèiem, va, tira, que et queixes de tot, i una mica aquest estigma i aquesta incomprensió que acompanya la malaltia. Segurament hi ha les dues coses, aquell dolor de creixement d'ossos, que els ossos no tenen per què fer mal quan creixes, o aquell nen o nena menys moguda, que ara ja sabem que és encefalomielitis miàlgica, síndrome de la fatiga crònica, i a més estem visquent, precisament per tot el tema de canvi climàtic, una situació paradoxal, que és que les persones joves estan més malaltes que les persones d'una certa edat. I això és una realitat a la nostra societat perquè realment ens està fent molt de mal i s'estan sortint moltíssimes més patologies cròniques del que abans teníem.
Com és d'invalidant aquesta malaltia? Tu què has deixat de fer al llarg de la teva vida, Gemma? Jo he deixat de fer moltes coses, o sigui, de deixar de sortir, anar a comprar, la vida diària de casa meva, fer feines a casa, no treballar, perquè no puc treballar. Porto 4 anys sense treballar. Abans havies treballat. Tota la vida. De què treballaves? Havia treballat ara treballava d'administrativa i havia treballat de reponedora, caixera, en botigues... Però ja amb símptomes, tot això, ja patint. Sí, clar, per això patia aquests dolors tan forts i no podia. Jo per això tenia la incapacitat total, em van donar la total per al lupus i ara vaig anar a tirar per l'absoluta. Clar, costa aconseguir aquestes incapacitats, doctora, també? Per aquestes malalties sí, perquè són molt estigmatitzades, són encara invisibilitzades i no reconegudes, si no es reconeixen dintre del sistema mèdic. Encara hi ha molts professionals que diuen no creure en aquestes malalties. A mi em sorprèn. I el biaix de gènere, també, disculpa. Clar, el biaix de gènere, obvi. És el que Com comentava. tantes malalties i tantes qüestions mèdiques que afecten més les dones, bueno, afecten majoritàriament les dones, i llavors aquí no hi ha respostes És que segurament si no hagués sigut una malaltia tradicionalment associada a dones per a l'estrès de la vida, neuròtiques histèriques, es vés abordat d'una altra manera i a dia d'avui el coneixement que tenim seria molt més actualitzat. S'hauria investigat més, tindríem més tractaments. Ara això, aquesta música em sona també amb el tema de la menopausa, dels tractaments hormonals substitutoris, una mica amb tot. Clar, una patologia, estem parlant d'aquesta fibromiàlgia i fatiga crònica que pot arribar a presentar fins a 70 símptomes, doctora. Això, clar, és que a un metge el deixa també molt desorientat, no?, a l'hora de dir com abordem. I que trunca la vida de les persones, personal, laboral, social, familiar, és una realitat molt complexa. Més persones joves, no sé si podeu també fer teràpia col·lectiva entre les persones que ja fa més anys que patiu la malaltia, la gent jove que en un moment donat té el món a les seves mans i es veu aturada per la malaltia, per la fatiga. A mi m'han arribat a preguntar i hem fet un grup i ens ajudem entre nosaltres, ens apoyem, perquè clar, realment hi ha moltes persones que et pregunten i que la pateixen i no saben, llavors les ajudo, on anar, com fer, com poder fer aquesta teràpia o com poder arribar i poder estar millor. Com és tan invalidant, llavors el teu dia a dia què fas? El que puc. O sigui, ara em llevo, que em costa moltíssim llevar-me, a vegades dies que són les 9, a vegades són les 11 i a vegades la 1 o les 2 del migdia. Quan el cos et diu ja et pots llevar. Exacte. Em llevo amb molta rigidesa, amb molt dolor, molt mal de cap, el cos, les cames no m'aguanten. Últimament, des del mes d'octubre, tinc molts dolors al cos. La muntanya a mi m'ha ajudat molt, però a dia d'avui no estic anant perquè tinc molts dolors. La muntanya diu que l'ha ajudat, el verd, a oxigenar-se una mica, sortir d'aquesta pol·lució que estava comentant, doctora, això ajuda? Sí, i tant. Soc la presidenta d'una entitat que som Simproge, que precisament fem activitats inclusives a la natura, entenent que són adaptades segons la persona i que, evidentment, no tothom pot anar a la natura. Intentem posar tots els recursos i l'acompanyament necessari perquè això sigui i que no és el tractament curatiu o és un coadjuvant, un complement que ens aniria bé a totes les persones, no trencar aquest vincle amb la natura. Doncs li agraïm moltíssim a totes dues, a Maite Serrat, doctora en psicologia i fisioterapeuta. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos en un dia tan assenyalat, el Dia Mundial de la Fibromiàlgia i la síndrome de la fatiga crònica que pateix des de fa molts anys la Gemma Bañeres, que li van diagnosticar fa 3 anys, però, com estava explicant ara, doncs li han validat absolutament la seva vida. Sí, totalment. Gemma, moltes gràcies. Jo crec que hi haurà espectadores, i ara parlo en femení, que t'estaran veient i que se sentiran molt identificades en tot el que estaves explicant del que ha suposat la malaltia al llarg de la teva vida. Gràcies a totes dues. Gràcies.